Gilbert Lesage ha trobat un mètode d'intervenció per entrar en aquests llocs. Les comissions de tria, encarregades d'escollir a l'últim moment els jueus exempts de la deportació. Lesage negocia cada cas amb els homes de Vichy. Així s'hi passen 2 nits i tot un dia. Se me'n fot, és polonès. Va lluitar a la legió estrangera i això li dona dret automàticament a la protecció de França. El 1940 va combatre amb l'uniforme francès. Amb l'uniforme de la legió, De la legió estrangera. Ho diu clarament, per tant és estranger. A sobre és polonès i a sobre és jueu. Va donar una cama per França. Encara que només tingui una cama, un jueu és un jueu. Ha quedat clar? Perdoni, senyor intendent. Què? Les consignes del mariscal són molt clares. No es pot entregar a Alemanya cap combatent del 40. I on té la condecoració? On té la menció? Enlloc. No en té cap. Res de res. Vinga, fora. No pot ser. L'ha de tenir per força. Tots els ferits del 40 van rebre una menció o una condecoració. I els documents? On els té els documents? Aquí, la documentació militar. És la prova que l'any 40 el van incorporar a files. Ja, i què? Doncs que la legió no llista mutilats, senyor Koussanak. Sí? Què? Volen multiplicar els granets de sorra per impedir que la maquinària funcioni. I en part ho aconsegueixen. Mentre Glasberg i Gilbert Lesage maregen els homes de Vichy, Madeleine Barrot, Joseph Bale i Georges Garrel organitzen per darrere una evasió gegant. Primer han de convèncer els deportats un per un que els confiïn als seus fills per aïllar-los en un altre barracó. Li parlaré amb tota franquesa. Senyor, que m'escolta. Sap molt bé què passarà quan arribin. Sap molt bé què faran els nazis. Oi que ho sap? I què vol? Morir tots junts? Només tenen una mínima possibilitat de sobreviure. Molt mínima. Si ens confia les seves filles, elles almenys en tindran més. Moltes més. Al llarg de 2 nits han aconseguit reunir 108 nens. De nit arriben els autocars que envia el bisbat. Au, vinga. Però de cop... Què ha passat? Xxt, calma, calma. Els grans, prepareu-vos. Però què fa? El tall d'electricitat és cosa de la resistència. Per què no m'ho havia dit? No n'estava segura. Vinga. Agrupeu-vos tots. Només disposen d'uns minuts per actuar. Col·loqueu-vos al fons. Compte el grau. Els 108 nens pugen als autocars. Mentrestant, uns còmplices han interceptat el telegrama de Vichy que n'ordena la deportació immediata. Silenci, sisplau. Xxt, calleu. Endavant. Al davant dels autocars, Gilbert Lesage mostra una carta del Ministeri de l'Interior que obre les barreres. Així que ho descobreixin, començarà la caça. Tenim 24 hores d'avantatge. Els exploradors israelites ja estan a punt. El grup de Chambon sortirà d'aquí a 2 hores. I el de Mossad 5 minuts després. L'evasió dels 108 nens té un ressò considerable. Laval convoca el cardenal Gerlier, que es nega a entregar-los i els manté sota la protecció de l'Església. Això provoca una reacció. Una nova actitud de Vichy. Tal com explica Serge Klarsfeld, a començaments de setembre, Pierre Laval es reuneix amb les autoritats alemanyes i els hi diu: mireu, em demaneu unes quotes de jueus, però tinc problemes amb l'opinió pública i no puc continuar així. Per tant, hi ha un fre que de 1942 a 1944 cada vegada serà més real, però això no significa que deixin de deportar jueus. Ara Laval ja sap què és la solució final i participa en plena consciència. El que no vol són els desordres que provoquen les batudes. S'estima més els mètodes més discrets i crea la policia especial per assumptes jueus, una Gestapo francesa que persegueix els jueus i les xarxes de salvament per tot França. A la tardor de 1942, França entrega cada setmana 50 jueus als nazis, però els alemanys es tornaran a desbordar. Al novembre del mateix any, envaeixen la zona sud de França com a represàlia pel desembarcament aliat al nord d'Àfrica. Ara tenen les mans lliures per organitzar la seva pròpia persecució. Marsella, gener de 1943. Tornen les batudes.
Els nazis volen netejar el port més cosmopolita del món. Jueus, espanyols, àrabs... La SS i Vichy apunten contra tots. I a continuació fan volar amb dinamit a la ciutat antiga. 800 deportats. Tornen a començar les deportacions, però comencen en un context diferent. En un context en què les xarxes es comencen a teixir entre elles. S'uneixen les xarxes d'ajuda i les de la resistència. I cada vegada es mobilitzen més esglésies. Això no treu que encara hi hagi persones que denunciïn els jueus. Encara hi haurà denúncies, encara hi haurà autèntics malparits. Però si parlem en general, apareix una ajuda que fins llavors no existia. Aquesta ajuda permet a les associacions del Comitè de Nimes passar una resistència il·legal. Abans que Vichy el dissolgui, el comitè decideix dispersar tots els nens i les famílies que té al seu càrrec en el conjunt de la societat civil. S'han de buidar tots els enclavaments i amagar un per un tots els jueus amenaçats. Cada organització elabora el seu model. L'OCE demana a Georges Garrel que organitzi una xarxa copiada de la resistència. Què fa Garrel? Divideix França en regions. Cada una d'aquestes regions té un cap. I aquest cap té assistents socials, que normalment són dones joves, que recorren en bicicleta als departaments. Cada assistent social té una part del departament i va trucant a les portes. Al principi col·loquen els nens només a les zones rurals, lluny de tot. Podem parlar de l'altiplà de Vivarais, de Chambon-sur-Lignon, de l'Emacé, de pobles de les muntanyes on ningú hi aniria a buscar els nens. I encara menys en ple hivern, amb totes les carreteres bloquejades per la neu, pels elements. Per tant, col·loquen els nens en zones rurals i també en institucions religioses o laiques. És una cursa contra la mort. Al mateix moment que s'estan enviant els nens amb les famílies d'acollida de Drancy a la regió de París, surten gairebé cada setmana convois amb 1.000 condemnats cap a Auschwitz. A tot França, moriran en l'Holocaust un total de 76.000 jueus, mentre que 250.000 més s'amaguen per tot el país i viuen espantats, sempre amb la por d'una denúncia, d'un escorcoll, del més mínim error. Il y a une plongée dans le tissu social français, dans les campagnes. A les zones rurals, aquests nens viuen una immersió en el teixit social francès. Les enfants, les familles qui ne savent... Famílies que no saben que són nens jueus. Les familles qui savent... Famílies que saben que són nens jueus i que callen. Le curé du village... El capellà del poble que s'ho ensuma. Le subodore ou qui le sait. Et qui va justement leur I que proposa als nens que cantin el cor per protegir-los millor. Es feia un seguiment que era molt important. Un cop al mes, aproximadament, la noia que havia portat el nen anava a parlar amb la família per veure si tot anava bé, si els nens menjaven bé, si anaven a escola, perquè havien de seguir els estudis. Je crois que globalement... Jo crec que, en general, als pobles tothom sap que són nens jueus i tothom calla. Hi ha una petita xarxa que els envolta i que explica com va poder funcionar tot allò, perquè la gent va callar. I aquí és on podem comprendre la magnitud del salvament dels jueus a França. Quan t'adones de la diversitat de l'ajuda als jueus al nostre país, veus que el Salvador té 1.000 rostres. És una multiplicitat de rostres i de professions.
Els homes de Vichy continuaran matant jueus, entregant-los als nazis i perseguint els responsables d'ajudar-los fins als últims dies de l'ocupació. No se sap la xifra exacta de sacerdots i pastors executats, de treballadors socials detinguts. En general, no se sap com es deien, i ningú els ha considerat mai resistents. Però demostren que la solidaritat és un valor molt més estès del que es pensa. Un tòpic de bé que va fer contrapès al tòpic del mal de què parla Hannah Arendt. Perquè, en definitiva, tots aquells salvadors són persones molt normals. Són persones com vostè i com jo, que en un moment determinat, en unes circumstàncies precises, van acceptar acollir un nen o una família. I segurament els molestaria veure's col·locades en un pedestal, i que, tal com diuen, només van fer el seu deure. En l'Holocaust van morir 6 milions de jueus. En la deportació de França van morir 76.000 jueus, entre ells 11.000 nens. Més de 250.000 jueus francesos es van salvar de l'Holocaust. I en el proper Cronos, els espies nazis al Canadà, una història de la Segona Guerra Mundial. Tanca